Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. L'ONG Mas Mercedàries inaugurarà una mostra d'aquests 25 anys d'història al Círcul. Serà el proper 2 d'abril a les 7 de la tarda. Uns 25 anys que per nosaltres han resultat realment increïbles perquè hem après molt de les nostres mercedàries missioneres cada vegada que hi hem anat allà de voluntaris i voluntàries. Hem entès que tenim moltíssima sort de viure on vivim i l'obligació moral d'ajudar, perquè les missions on estan les nostres mercedàries són els llocs més pobres, més miserables del món, i també hem après de les persones d'allà. A la sala del Círcul es podran veure fotos i objectes d'aquests anys vinguts del cor de l'Àfrica. Totes les fotos dels projectes que hem fet, després podrà veure a què donem vida, que realment són els orfenats que tenim a Àfrica. Després podrà veure al llarg de 11 expositors una història de tots els 25 anys de l'ONG i al final hi ha tots els cartells dels teatres solidaris, concerts solidaris que hem tingut, etc. Montse Torres, secretària de Mas Mercedàries, sempre ha agraït la tasca dels padrins i padrines, socis, donacions i les botigues solidàries que reben diners a través de les guardioles, però també dels nombrosos voluntaris i voluntàries que formen part d'aquesta ONG. Doncs la veritat és que et dona molta vida, aprens moltíssimes coses, sobretot si vas a camps de treball, però també prendre consciència des d'aquí de les necessitats d'allà et fa veure el món d'una altra manera, perquè no deixa que aquí vius en una bombolla. Bé, jo estic superagraïda de la possibilitat d'estar treballant i col·laborant amb aquesta ONG, que a més és petita, és propera i coneixes a molts dels seus integrants, no? L'exposició es podrà gaudir fins al dia 30 d'abril i tothom està convidat a visitar aquest viatge per diferents països del continent africà i la tasca duta a terme per l'equip de l'ONG martorellenca Mas Mercedàries, de la que forma part la missionera Josefina Cortadella, filla predilecta de la nostra vila.